La segona jornada de cribratges intensius de coronavirus a Olot ha començat aquest dijous, després d'una primera jornada en què es van poder realitzar 549 testos d'antígens fets per part de fins a 7 professionals de manera simultània en alguns moments del dia. Vam realitzar 549 testos antigènics. Inclús la nostra previsió, quan havíem començat al matí, era de tenir un personal, no?, fent els testos, i vam tenir que anar augmentant a mesura que passaven les hores per poder donar sortida i que la gent no tingués que fer tanta cua. Benvinguts a les notícies. Acabada la tercera jornada, demà, divendres, els responsables de la regió sanitària de Girona avaluaran si cal alguna jornada més de cribatges intensius. Avancem en titulars la resta de notícies destacades del dia. La Junta de Govern de l'Ajuntament d'Olot ha aprovat avui l'adjudicació del radar de l'Avinguda Sant Jordi, complint així amb una petició que havia fet la plataforma No és un vial, és un carrer, per pacificar el trànsit a l'avinguda. Les Planes d'Hostoles ha iniciat una nova operació per eliminar plantes invasores al riu Brugent. Aquest projecte, una col·laboració amb la Fundació EMIS, està emmarcat dins d'un pla d'eliminació de les plantes invasores que afecta tots els espais naturals del municipi. Des d'aquest dimecres ja es pot trobar a les llibreries la nova edició de Caminant per l'Alta Garrotxa, que ha fet l'editorial Coma Negra. El llibre sobre la història, la geografia i la gent d'aquesta terra va publicar-se per primera vegada el 1984 i en quedaven molt pocs exemplars al mercat. Com dit en portada, la segona jornada de cribatges intensius de coronavirus a Olot ha començat avui, després d'una primera jornada en què es van poder realitzar 549 testos d'antígens. Els resultats sobre el total de positius i negatius es facilitaran des de l'Institut Català de la Salut un cop finalitzin les jornades. El pavelló firal d'Olot s'ha adaptat a un dia plujós i ha reorganitzat els espais per acollir els centenars de persones que es preveuen novament en aquesta segona jornada de cribratges intensius pel coronavirus. És important que es pugui fer, perquè així, si ets asimptomàtic, no ho vas propagant. I bueno, ja que ho fan, doncs està bé venir. Aquest dimecres es van realitzar un total de 549 testos d'antígens, cosa que va obligar a augmentar els punts de testos i els professionals que els havien de realitzar, passant de 4 auxiliars d'infermeria a 5 i 2 infermers. La nostra previsió, quan havíem començat al matí, era de tenir un personal, no?, fent els testos, i vam tenir que anar augmentant a mesura que passaven les hores per poder donar sortida i que la gent no tingués que fer tanta cua. Durant la primera jornada també es va reforçar el personal administratiu per agilitzar els passos a seguir. Les persones que arriben fins al pavelló firal han de fer-ho amb la targeta sanitària i ser majors de 16 anys. En principi, empadronades a Olot, principal població pel que fa al nombre de contagis. Aquestes mesures, com aquest cribatge, ens permetrà trobar aquestes persones, que esperem que no siguin moltes, han de ser poquetes, però que poden anar contagiant i que poden fer augmentar ràpidament aquesta taxa sense saber-ho. Segons les dades de salut, el risc de rebrot els últims dies a la Garrotxa ha baixat fins a 329, amb un tant percent de positius del 7%. I una velocitat de reproducció del 0,71. Demà a la tarda es reunirà la regió sanitària, avaluaran els resultats i com ha funcionat el cribatge, i llavors decidiran si fa falta fer algun dia més o ja n'hi ha prou amb les dades que n'hem obtingut. Bueno, es valorarà demà, un cop finalitzat tots els 3 dies de cribatge. Del 16 al 22 de novembre es van detectar 102 nous casos confirmats per coronavirus, una vuitantena menys que durant la setmana anterior. La Junta de Govern de l'Ajuntament d'Olot ha aprovat aquest matí l'adjudicació del radar de l'Avinguda Sant Jordi. L'equip de govern compleix d'aquesta manera una altra de les peticions traslladades des de la plataforma ciutadana anomenada No és un vial, és un carrer, per tal de pacificar el trànsit a l'avinguda. El nou radar de l'Avinguda Sant Jordi se situarà a la zona més conflictiva, la més habitada, la que separa la carretera que condueix a Santa Pau de la del pont de Zamenhof, que acaba partint amb el barri de Sant Miquel. Es podrà moure d'un costat a l'altre, ja que hi haurà dues caixes, i ha tingut un cost d'uns 80.000 euros. Des del consistori asseguren que ara han pogut tirar endavant aquesta mesura perquè l'Estat ha alliberat en les darreres setmanes els fons que l'Ajuntament tenia per adjudicar a inversions financerament sostenibles.
uns diners que havien estat immobilitzats tot l'any. Esperem que aquesta mesura contribueixi a pacificar el trànsit en l'avinguda, és a dir, que la gent, sobretot a les nits, que és quan amb més impunitat a vegades motos o cotxes o camions poden travessar l'avinguda molt ràpidament, molestant, incrementant les molèsties als veïns, aquesta sigui una cosa més, un element més que contribueixi a pacificar l'avinguda. El límit de velocitat, que no depèn de l'Ajuntament, encara està per determinar, tot i que tot apunta que adaptant-se a les noves normatives de trànsit dins de les ciutats, tindrà un límit de 30 km per hora. Si el passat cap de setmana es va presentar la nova taula de tennis taula aconseguida pel Torró Amic, que impulsa aquesta casa juntament amb Ferrer Xocolata. Es va fer al Pla de Dalt. Avui ja està instal·lada també una segona taula. Es tracta d'unes instal·lacions fixes de tennis taula que s'han acabat d'instal·lar al Parc de les Mores d'Olot. La iniciativa solidària de la mà de Ferrer Xocolata i Olot Televisió preveia dotar diversos espais públics de la ciutat de taules per jugar aquest esport i socialitzar així la seva pràctica. A partir d'ara, tots els nadons que neixin a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa se'ls farà entrega d'un plançó d'una espècie autòctona de la comarca perquè la plantin en un futur al bosquet del costat de l'hospital i en tinguin cura. Es tracta d'una experiència importada d'una iniciativa de la Unitat de Salut Mediambiental de Múrcia i que és pionera a Catalunya. Té com a objectiu vincular els infants amb la natura des del començament de la seva vida. Nosaltres hem portat una nova vida i ella tindrà un record aquí de la seva experiència i podrà venir aquí i saber que té un puntet, no? Sí. On pot cuidar i créixer també una nova vida. L'Ona és una de les primeres criatures que se sentirà seva una petita part del bosc del costat de l'Hospital d'Olot. La família s'ha endut a casa un plançó que li han regalat en una iniciativa, un arbre, un nadó, que neix amb l'objectiu de vincular la natura a tots els nadons nascuts a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. Tots els que hi neixin rebran un plançó d'una espècie autòctona de la comarca i un diploma acreditatiu il·lustrat per l'artista Tavi Algaró, així com les instruccions i recomanacions per cuidar-lo a casa. Posteriorment, es farà una replantació col·lectiva amb totes les famílies que els darrers mesos hagin estat pares al centre hospitalari. La Unitat de Salut Mediambiental de Pediatria és única a tot Catalunya i ha impulsat aquest projecte que neix de la mà de l'Associació Naturalista i Ecologista de la Garrotxa i el Parc Natural de la Zona Volcànica. La idea és, d'una banda, recuperar aquest espai que havia estat afectat per la papallona del boix, però sobretot el que ens interessava des de la part de pediatria, des de la part de la PESO, de la Unitat de Salut Mediambiental, era poder fomentar el contacte amb la natura des del començament, des del mateix naixement. No? Cada any neixen a l'Hospital d'Olot uns 450 nadons, per tant s'espera que la iniciativa serveixi per a una molt bona replantació. Durant el mes d'abril de 2021 es reuniran els nadons i les seves famílies i es farà aquesta replantació de tots els plançons al bosquet del costat de l'Hospital d'Olot. L'entrega d'aquests primers plançons es va fer ahir dimecres coincidint amb la Setmana de la Pedra Seca. A la Garrotxa hi ha una desena d'activitats programades i aquesta que veuen en imatges és una de les primeres, la restauració d'un mur al bosquet de l'hospital. A la capital de la Garrotxa també s'hi farà una convocatòria fotogràfica de l'Observatori del Paisatge de Catalunya i la restauració d'un mur a l'itinerari terapèutic Salvador Grau. Santa Pau, Sant Privat d'Envàs, Les Preses, Mieres, Les Planes d'Hostoles i Batet de la Serra també acolliran activitats relacionades amb la iniciativa, que arreu dels Països Catalans comptarà amb 76 activitats. Col·labora per Paisatge i impulsa la Setmana de la Pedra Seca a la Garrotxa, en col·laboració amb nombroses entitats per commemorar el segon aniversari de la declaració de la tècnica de la pedra seca com a patrimoni immaterial de la humanitat per part de la UNESCO. Les Planes d'Hostoles ha iniciat una nova operació per eliminar plantes invasores al riu Brugent. El projecte, en col·laboració amb la Fundació EMIS, està emmarcat dins d'un pla d'eliminació de les plantes invasores que afecta tots els espais naturals del municipi. Aquestes plantes invasores eviten el desenvolupament de la vegetació autòctona. L'Ajuntament de les Planes d'Hostoles ha començat una operació per eliminar les plantes invasores de la família de les robínies, de les vores del marge del riu Brugent, al seu pas per les Planes d'Hostoles. Hi ha un hàbitat fluvial que és molt interessant, que està en relativament bon estat,
però ens trobem que el bosc de ribera, que és tota aquesta vegetació que creix al voltant del riu i que té un valor natural molt alt, es troba pressionada per l'existència d'unes espècies invasores, que sobretot és la falsa càssia, la robínia, que s'estén utilitzant aquests cursos fluvials i que ocupa el lloc d'aquest hàbitat. És una espècie que té una capacitat de rebrot molt alta, si la talla es torna a sortir, i que s'expandeix molt fàcilment. I llavors el que acaba fent és que ocupa l'hàbitat del bosc de ribera, que és un hàbitat molt ric, i en canvi el bosc que ocasiona la robínia és un bosc monoespecífic, que només hi trobem aquesta espècie. Per tant, hi ha un empobriment de la biodiversitat. Aquest projecte s'emmarca amb la col·laboració que l'Ajuntament va iniciar aquest mateix any amb la Fundació EMIS, una entitat que es dedica a la conservació del patrimoni natural, principalment a la Plana de la Selva. I cada vegada que hem anat fent alguna actuació d'incidència en aquests espais naturals, els últims anys ja ho havíem fet alguna vegada, doncs el que aprofitem és, ja que es fan aquestes actuacions, aprofitar el moment doncs, per fer aquesta neteja d'espècies invasores. De fet, des del consistori asseguren que ja s'ha previst una segona fase aquest any, on també una de les principals accions és treure una d'aquestes plantes invasores del riu Brugent. Els Mossos d'Esquadra han registrat unes 70 infraccions de la Llei de Salut Pública al Ripollès des del passat 1 d'octubre i fins al 23 de novembre. Comportaments com no dur la mascareta posada, trobades de més de 6 persones o mobilitat no permesa durant el toc de queda són alguns dels comportaments advertits per les autoritats a la comarca veïna. El govern català i les autoritats encarregades de fer complir les normatives i lleis aplicades per evitar la propagació del coronavirus a Catalunya han remarcat sovint l'alt grau de compliment de les restriccions de mobilitat i el bon comportament general de la ciutadania. Però sempre hi ha casos concrets de persones que no compleixen el 100% amb qüestions com el toc de queda, els confinaments de cap de setmana o altres limitacions específiques a les quals ens hem de sotmetre. Segons dades facilitades pels Mossos d'Esquadra, al Ripollès s'han comès diverses infraccions des del passat 1 d'octubre i fins al dilluns 23 de novembre en aquests àmbits. Els agents han constatat 24 infraccions per mobilitat diurna i 9 més per mobilitat nocturna quan no es podia. Alhora s'han imposat fins a 16 sancions per no dur la mascareta posada, 5 més per consum compartit i també en 5 cops s'han alertat trobades de més de 6 persones. Un establiment ha comès una infracció durant aquestes setmanes per obrir quan no podia fer-ho. Alhora també s'han registrat infraccions per mobilitat nocturna per població. En total, 6 al municipi de Ripoll, 2 a Sant Joan de les Abadesses i una a Camprodon, incomplint així amb el toc de queda vigent de les 10 de la nit a les 6 del matí. És moment de fer una pausa. A la tornada parlarem de la nova edició del llibre Caminant per l'Alta Garrotxa, que des d'aquest dimecres ja es pot trobar a les llibreries. El llibre sobre la història, la geografia i la gent d'aquesta terra va publicar-se per primera vegada el 1984 i en quedaven molt pocs exemplars al mercat. En esports parlarem amb el Club Patinatge Artístic Olot, que el fet d'estar classificats per l'estatal d'aquest any no s'ha pogut disputar, els va permetre tornar als entrenaments una mica abans que la resta. I a la contraportada sortirem de la Garrotxa i anirem fins al Museu del Suro de Palafrugell, que acull des del passat octubre i fins al 17 de gener, a l'any que ve, la mostra pictòrica La captura dels paisatges d'en Vayreda a l'últim quadre d'Olot, sobre l'escola paisatgística de la capital de la Garrotxa. Ho veiem en uns minuts. Fins ara. Des d'aquesta setmana ja es pot trobar a les llibreries la nova edició del Caminant per l'Alta Garrotxa, que ha fet l'editorial Coma Negra. El llibre sobre la història, la geografia i la gent d'aquesta terra va publicar-se per primera vegada el 1984 i en quedaven molt pocs exemplars al mercat. Hi ha llibres que amb el pas del temps esdevenen un document històric, una part del patrimoni d'una terra. Caminant per l'Alta Garrotxa, l'emblemàtica publicació de l'industrial i polític garrotxí Ramon Sala i l'escriptor Narcís Puigdevall, amb fotografies de mossèn Mel, n'és un clar exemple. Han passat 36 anys des que es va publicar per primera vegada i els pocs exemplars que en quedaven al mercat rondaven els 400 euros. L'editorial Coma Negra, dirigida pel fill de Ramon Sala, n'ha impulsat la reedició. És un llibre que des de que vam fer l'editorial Coma Negra sempre em havia fet il·lusió fer, no? I hem tardat anys, i a més l'hem fet en un moment tan complicat com és aquest de la pandèmia.
però ja tocava perquè són 36 anys des que va sortir per primera vegada. És un llibre que, com tu deies, és emblemàtic, és pràcticament és patrimoni de l'Alta Garrotxa. Com si es tractés d'una peça de museu, la nova edició de Caminant per l'Alta Garrotxa es manté fidel a la publicació original, un testimoni d'una època. És bo que hi hagi la foto fixa de com era l'Alta Garrotxa l'any 84, que no era gaire diferent de com era el 1700 o el 1600, però era molt diferent de com és avui. El llibre és un homenatge a l'estima i al coneixement que els seus autors tenien de l'Alta Garrotxa, però també una eina imprescindible per descobrir-la. Des d'aquest dimecres ja es pot trobar a les llibreries, però el proper dissabte 19 de desembre se'n farà una presentació pública a la sala El Turín d'Olot. Un dijous més ja poden trobar als seus quioscos un nou número del setmanari La Comarca d'Olot. La portada és per Lluèrnia i la instal·lació de Xevi Bayona titulada Habitare. Aquest cap de setmana finalitza aquest festival i comença una nova proposta cultural, el petit format. La comarca recull aquesta setmana la seva programació. El setmanari també recull en forma d'imatges i de text el Dia Internacional de la Violència envers les Dones, que s'ha dut a terme aquesta setmana. La concentració de les dones Alba aquest dilluns i l'homenatge de la dalla feminista a la plaça Major en són alguns exemples. Tot i això, i molt més, ho trobaran al setmanari La Comarca d'aquesta setmana. També disponible en gasolina, dièsel o híbrid. Nou Ford Kuga des de 185 euros al mes. Garatge Central us ofereix aquest espai. Ahir la Unió Esportiva Olot es va treure de sobre la mala ratxa de l'inici de la temporada contra el Barça B. Un Olot valent i ambiciós va aconseguir un 2-1 que va ser la primera victòria d'una temporada on esperen sumar moltes més. La Unió Esportiva Olot rebia aquest dimecres el Barça B amb la necessitat de guanyar els 3 punts. El filial blaugrana, en Bernau Comas, ex de l'Olot, va començar el partit ofegant els de Raúl Garrido en atac. Al minut 11, Bernils va cometre penal en aquesta acció i Rei Manaix avançava els de Francisco García Pimienta. La Unió Esportiva Olot, però, va reaccionar i a la sortida d'un córner el mateix Roger Bernils va rematar aquesta pilota que va col·locar l'empat al marcador. Va ser llavors quan els de Raúl Garrido van començar a sotmetre en atac el Barça B. A la segona part, partit igualat. El Barça B va perdonar el 2-1 en diverses ocasions, alguna fins i tot sols davant el porter, però i Batalla va salvar en més d'una ocasió el seu equip sota els pals. Finalment, al minut 70, la pilota es va passejar per l'àrea del Barça B, fins que Xumetra va aconseguir posar-la al fons de la porteria, posant el definitiu 2-1. El tècnic del Barça B no va voler fer declaracions després del partit, mentre que Raúl Garrido es va mostrar alleugerit i content per aquesta victòria. Minut 10 o 12, no ho sé, 0-1 en contra, i podia haver tremolat, haver caigut amb la por, i hem decidit ser valents i anar a pel partit, a lluitar, i bueno, és la recompensa a una manera, jo crec, de viure, no?, i d'entendre aquest lloc, no?, que han de tindre una mica de tranquil·litat, una mica de paciència. Jo crec que tots estem molt tensionats, crec que està fent molt de mal lo de la Liga Pro, tots estem, ja dic, amb una psicosis tremenda per ficar-nos com sigui a aquesta lliga, i quan abans millor, i això no et deixa ser tu mateix. I jo estic parlant als jugadors diàriament amb això, que hem de centrar-nos en ser nosaltres mateixos i en jugar, no? D'aquesta manera, la Unió Esportiva Olot aconsegueix la primera victòria de la temporada. Aquest cap de setmana no jugarà, descansarà, i bona falta que li fa, ja que l'equip està carregat de baixes. I és que a banda de les 5 que ja tenia, se li ha d'afegir la de José Antonio Soler, que va haver de ser substituït per unes molèsties a l'isquio. Els equips A, B i Júnior del Club Patinatge Artístic Olot s'han pogut avançar a la tornada als entrenaments. El fet d'estar classificats per l'estatal d'aquest any, que no s'ha pogut disputar, els ha permès tornar als entrenaments. L'equip A, però, ja pensa en el 2021, on presentaran novament i de manera definitiva el disc Trampa Mortal.
Els equips A, B i Júnior del CPA Olot es van poder avançar uns dies a la tornada dels entrenaments, després que permetessin al club continuar exercitant-se pel fet d'estar classificades pel campionat estatal, mirant la temporada actual, i malgrat que les mesures ho impedissin en un primer moment. Les patinadores tornen a estar contentes, tot i que el retorn no està sent fàcil. Intentes organitzar tot el treball de manera on hi hagi més distància entre les patinadores, tot i que és el grup que treballa de manera conjunta, però sempre tinguent en compte que no hi poden haver tant de treball en parella. Crec que des que vam tornar a començar després de la quarantena no hi ha hagut cap entrenament que hi haguem fet totes. Sempre falta algú. La incertesa més gran és ara saber quan podran tornar a competir. Segons el calendari, de cares al 2021, disputarien el provincial a principis de març, el català a finals de març i l'estatal a finals d'abril, mentre que l'europeu seria el juny i el mundial a l'octubre. El que sí tenen clar l'equip A és que repetiran amb el trampa mortal. Es va parlar tant amb les nenes com amb el club com amb els pares i es va arribar a l'acord de que es tornaria a fer el mateix ball d'aquest any, trampa mortal. Creiem que es mereix arribar a competir a espanyols, europeus i el mundial. Llavors, pues, també per les despeses que comporta l'atrezzo, el vestit i tot. El que s'hi ha permès estar tant de temps aturats, però, és a Ricard Planiol recollir idees de cara al futur ball de l'equip A. En Ricard li va anar molt bé la quarantena perquè va tenir molt de temps per pensar i sí que quan es va acabar la quarantena sí que van començar a muntar alguna cosa. També disponible en gasolina, dièsel o híbrid. Nou Ford Kuga des de 185 euros al mes. Garatge Central us ha ofert aquest espai. T'acompanyem en els moments més importants de la vida, millorant cobertures i serveis constantment. Treballem per garantir la millor resposta a la crisi sanitària provocada per la Covid-19 i t'oferim tot el que necessites per protegir la teva salut i la de les persones que estimes. Perquè la nostra raó de ser ets tu. MGC Mútua. Tu decideixes. L'Escola Paisatgística d'Olot ha viatjat durant unes setmanes al Museu del Suro de Palafrugell en una exposició comissionada per un altre garrotxí, Miquel Àngel Codes, i que es podrà veure fins al gener de l'any vinent. El Museu del Suro de Palafrugell acull des del passat octubre i fins al 17 de gener de l'any que ve la mostra pictòrica La captura dels paisatges d'en Vayreda a l'últim quadre d'Olot. Aquesta tracta un fenomen artístic que es va viure al voltant del fet de pintar les imatges que Olot i els seus voltants oferien durant pràcticament un centenar d'anys. Amb obres que van des del 1895 fins al 1995, l'exposició La captura aborda el paisatge d'Olot gairebé com un gènere en si mateix, a partir de les bases que va establir el pintor olotí Joaquim Vayreda. Després de viatjar a París i veure com s'hi tractaven a nivell pictòric els paisatges, Vayreda va revolucionar el seu encarcarat entorn artístic local, habituat a la pintura d'història i costumista. Molts el van seguir a partir de llavors, adaptant-se cada un d'ells a la seva època i a la idiosincràsia pròpia. La mostra està formada per una quarantena d'obres totalment inèdites d'artistes com Joaquim Vayreda, Enric Galway, Ignasi Mallol, Pere Gussinyer, Ramon Bernades o Jordi Curós, entre d'altres. La manera evoluciona molt. Certament, Vayreda codifica els elements principals, el paisatge, les escenes, però a partir d'aquí aflora la personalitat de les desenes i desenes d'artistes que van practicar i conrear aquesta imatge d'Olot i els seus voltants. Tenim des dels que seguien fidelment la pauta marcada per Vayreda, des del seu germà, l'avi Berga, artistes que dècades després ja van reformar una mica aquesta imatge, com poden ser Gussinyer, Pujol, i artistes que van decidir definitivament, tot i tenir aquest referent fortíssim, sortir d'aquest marc, com són Frederic Comelles, Jordi Curós, Clapera Maià i tants d'altres. Degut a la impossibilitat de realitzar les visites guiades a càrrec del comissari Miquel Àngel Codes que el Museu del Suro havia organitzat, a partir d'aquest cap de setmana se'n podrà seguir una d'enregistrada a les xarxes socials del museu. T'acompanyem en els moments més importants de la vida, millorant cobertures i serveis constantment.
treballem per garantir la millor resposta a la crisi sanitària provocada per la Covid-19 i t'oferim tot el que necessites per protegir la teva salut i la de les persones que estimes. Perquè la nostra raó de ser ets tu. MGC Mútua. Tu decideixes. Fem un breu apunt per la previsió meteorològica. El temps està marcat pels núvols i la pluja, que tant avui com demà seguirà caient pausadament a la comarca. A prop de la Mare de Déu del Mont serà més abundant. Pel que fa a les temperatures, tindrem un ambient més aviat fresc, tant de dia com de nit. El divendres, a més, es reforçarà el vent de llevant. El nostre company Lluís Mi Pérez els amplia aquesta informació en uns minuts a l'Espai del Temps. Abans, fem un repàs del més destacat del dia. La segona jornada de cribatges intensius de coronavirus a Olot ha començat avui després d'una primera jornada en què es van poder realitzar 549 testos d'antígens per fins a 7 professionals de manera simultània en alguns moments del dia. Acabada la tercera jornada de demà, els responsables de la regió sanitària avaluaran si cal alguna jornada més. La Junta de Govern de l'Ajuntament d'Olot ha aprovat avui l'adjudicació del radar de l'Avinguda Sant Jordi, complint així amb una petició que havia fet la plataforma No és un vial, és un carrer, per pacificar el trànsit a l'avinguda. Les Planes d'Hostoles ha iniciat una nova operació per eliminar plantes invasores al riu Brugent. Aquest projecte, una col·laboració amb la Fundació EMIS, està emmarcat dins d'un pla d'eliminació de les plantes invasores que afecta tots els espais naturals del municipi. Des d'aquest dimecres ja es pot trobar a les llibreries la nova edició de Caminant per l'Alta Garrotxa, que ha fet l'editorial Coma Negra. El llibre sobre la història, la geografia i la gent d'aquesta terra va publicar-se per primera vegada el 1984 i en quedaven molt pocs exemplars al mercat. Això és tot de moment. Recordin que poden seguir l'última hora a la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat i també a través de les xarxes socials d'Olot Televisió. I també recordin que avui a partir de 9:45 del vespre tenen una nova cita per descobrir un dels molts paisatges que configuren Catalunya, el programa Paisatges Encreuats. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Que passin una bona tarda. Adéu-siau. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pellet, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil. Molt fàcil. I aquesta setmana destaquem... Hola, què tal? Bon dijous. Ja tenim aquí la pluja que ha anat caient d'una forma pausada al llarg de les últimes hores i ja ha deixat registres entre els 4 i els 7 litres per metre quadrat. A més, perspectiva que aquesta pluja s'intensifiqui força en vista de les properes hores. Ahir ja els núvols creixien amb força i es quedaven cels força carregats. En el cas de la Garrotxa, per exemple, aquesta imatge d'en Manel Àries des d'Olot mirant cap al volcà Cabrioler amb aquests núvols baixos amenaçadors. Ja han deixat aquesta pluja i al llarg d'aquesta tarda encara en seguiran deixant. Una pluja insistent, fins i tot, a moltes zones de la comarca. Una pluja d'anar fent, no pas intensa, però sí molt persistent. A tocar de la Mare de Déu del Mont, també cap a la Serralada Transversal, bàsicament cap a la Serra dels Llancers, allà la pluja molt més insistent. I un ambient fresquet aquesta tarda, sobretot humit, degut a aquesta pluja i aquests núvols abundants. El divendres res no canvia, per tant un dia rúfol, carregat, ennuvolat, emboirat fins i tot, i amb pluja, que anirà caient gairebé durant tot el dia a gran part de la comarca, i novament aquesta precipitació molt més abundant a tocar de l'Alta Garrotxa i també cap a la Serralada Transversal. Atenció també durant la tarda,
perquè el vent de llevant o de gregal es reforçarà, especialment a les cotes més altes de la comarca cap a la serralada transversal, cops de vent que passaran dels 80 km per hora. Però en general, divendres a la tarda serà un temps més ventós també el que hi haurà, i acompanyat d'aquesta pluja. També d'un ambient fresquet. De fet, demà la temperatura gairebé que no variarà entre les mínimes i les màximes, una amplitud tèrmica molt insignificant. Estarem parlant d'una màxima, per exemple, d'11 graus a Olot i una mínima al voltant dels 9. Per tant, no hi haurà diferència de temperatura. En el cas de Besalú, màxima de 12 graus, quan la mínima serà de 10. O, per exemple, cap als 8 graus de mínima a la Vall de Bianya, màxima d'11 graus a tot estira. A la resta de la demarcació, un divendres carregat i amb pluja. Menys important cap a la banda de la Cerdanya, però en canvi a tocar de la Costa Brava i sobretot cap a tota la serralada transversal, al nord d'Osona, per tant, també cap a la Selva, allà la pluja més insistent. La més forta caurà al voltant de les Alberes. I atenció amb la llevantada que s'anirà gestant a prop de la Costa Brava, ben fort i també mala mar. I la massa de previsió que encara ens porta un dissabte passat per aigua, de fet, amb força aigua a la nostra comarca, plourà sobre mullat, per tant, compte amb la pujada del nivell dels rius, perquè seguirà plovent amb ganes, sobretot a les serres de la nostra comarca. Ja el diumenge un temps molt més tranquil, per tant, un cap de setmana partit en dues meitats. Diumenge el que sí que hem de destacar és que despertarem amb molta boira a gran part de la comarca. I tot i que els núvols han estat força abundants les últimes hores, ahir també hi havia moments en els que encara es podia veure el sol, per exemple, a Montagut, una imatge que ens envia la Montse a Obert, amb aquests cúmuls que sí que anaven creixent. També alguns primers nuvolets que es veien des de la Selva, mirant cap al sud de la Garrotxa, per part d'en Lluís Llagostera. També les properes hores molta pluja, en el cas de la comarca veïna. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pellet, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil. Molt fàcil. I aquesta setmana destaquem